jo crec que se deu i se pot, o se pot i se deu, que esta reducció d'impostos que s'ha consolidat després d'una sèrie d'accions que s'han consolidat, perquè l'important jo crec d'aquests anys és que hem anat aconseguint una estructura d'ingressos i de gastos que està en un molt bon equilibri i que permetix aquesta manera de gestionar el que és l'economia municipal basada en uns impostos menors i que això se pot continuar.